La gastronomia de la Garriga ha arribat a la gran pantalla del cinema Alhambra amb l'estrena de La Sobretaula. El programa, que s'emetrà dilluns vinent a BOTV, vol promoure la cuina de proximitat. Difondre tota aquesta línia de treball que estem portant amb el producte de proximitat, amb els productors i elaboradors d'aquí a casa. En cada capítol es posa en relleu un restaurant d'una zona diferent del territori i també els productors i comercialitzadors locals amb qui treballa. Jo vaig tenir la sort d'anar a una casa de pagès amb la Paquita i el seu marit i a triar mongetes, que clar, em vaig sentir com a casa perquè és clar, a casa meva també ho fèiem. El programa el presenten la periodista Mari Pau Huguet i el cantautor Pep Piques. A més, cada capítol s'acompanyen d'un personatge diferent. La visita a la Garriga arriba de la mà del cantant Miqui Núñez. Va ser molt agradable. Home, jo em van dir, vindran a gravar, pots fer un programa. Però clar, tot el desplegament que portava, i a més venir cap a Miqui Núñez, després més tard va venir la Mari Pau, però la veritat és que va ser superagradable tot. El termalisme, la botifarra i la mongeta del ganxet són les protagonistes del programa, que fa la seva parada final al restaurant La Garrafa. Vam poder fer un menú basat en calçots, amb botifarra de Cal Oliveres, amb xai de Can Castellà i després vam fer un mató amb mel de romaní, de Can Ponsa i uns calquinyolis de Font dels Banys. La sèrie la produeix Canal Taronja i La Xarxa i es podrà veure els dilluns a les 11 del vespre a BOTV.